Hola, soc Rosa López i us llegiré els Salms 37 de David. No te desesperis a causa dels dolents, no envegis els qui fan injustícia, perquè aviat seran tallats com l'herba i es marciran com l'herba tendra. Confia en Yahvé i fes el bé, habita en la terra i alimenta't de la veritat, i complau-te en Yahvé i ell et donarà les peticions del teu cor. Encomana a Yahvé el teu camí i confia en ell i ell ho farà. I farà aparèixer la seva justícia com la llum i el teu dret com el migdia. Guarda silenci davant Yahvé i espera confiadament en ell. No te desesperis a causa del qui prospera en el seu camí, a causa de l'home que fa intrigues. Calma la ira i deixa el furor. No te desesperis que només faries mal, perquè els qui fan el mal seran tallats, però els qui confien en Yahvé, ells heretaran la terra. Encara una mica i el malvat ja no hi serà, i miraràs al seu lloc i ja no hi serà, però els humils heretaran la terra i gaudiran de molta pau. El malvat trama contra el just i fa cruixir les seves dents contra ell. El Senyor se'n riu perquè veu que arriba el seu dia. Els malvats desembeinen l'espasa i tiben el seu arc per abatre el pobre i el desvalgut, per matar els rectes de camí. Llur espasa entrarà en llur propi cor i llurs arcs es trencaran. És millor el pot del just que no pas l'abundància de molts malvats, perquè els braços del malvat seran trencats, però Yahvé sostindrà els justos. Yahvé coneix els dies dels íntegres i l'herència d'ells serà per sempre. No seran avergonyits en el temps dolent i en els dies de fam restaran satisfets. Però els malvats moriran i els enemics de Yahvé seran com el greix dels corders, seran consumits, amb fum seran consumits. El malvat manlleva i no torna, però el just és misericordiós i dona, perquè els qui ell beneeix heretaran la terra, però els qui ell maleeix seran exterminats. Els passos de l'home els disposa Yahvé, i ell es complau en el seu camí. Encara que caigui no restarà prostrat, perquè Yahvé li sosté la mà. Vaig ser jove, també m'he fet vell, i mai no he vist el just abandonat ni el seu llinatge demanant pa. El just és misericordiós tot el dia, i presta, i el seu llinatge serà per la benedicció. Aparta't del mal i fes el bé, i habita la terra per sempre. Perquè Yahvé estima la justícia i no abandona els seus sants. Ells són guardats per sempre, però la descendència del malvat seran exterminada. Els justos heretaran la terra i hi habitaran per sempre. La boca del just expressa saviesa i la seva llengua parla justícia. La llei del seu Déu és el seu cor, els seus passos no relliscaran. El malvat espia el just i cerca de matar-lo, però Yahvé no el deixarà a la seva mà i no el condenarà quan ell sigui jutjat. Espera en Yahvé i guarda el seu camí, i ell t'exaltarà per heretar la terra, quan els malvats seran exterminats. Tu ho veuràs. He vist el malvat ufanós i s'estenia com un arbre nadiu frondós. Però ha passat i heus aquí, ja no hi és, i l'he cercat, però no ha estat trobat. Fixa-te en l'íntegre i mira el just, perquè la fi d'aquest home és la pau. Però els rebels seran destruïts tots plegats. La posteritat dels malvats serà exterminada. Però la salvació dels justos ve de Yahvé. Ell és llur refugi en el temps de l'angoixa. I Yahvé els ajuda i els allibera. Ell els allibera dels malvats i els salva, perquè es refugien en ell.